Molt contents de poder anunciar el resultat del que han sigut els tercers pressupostos participatius de Torrefarrera, en els quals enguany tenim un increment de participació molt substancial, arribant a les 350 persones, i un resultat també molt interessant perquè ha pogut permetre satisfer les demandes de diverses persones, donat que el pressupost ha donat per diverses propostes. La proposta guanyadora d'aquest any ha sigut canviar el terra de sorra de l'Escola La Creu per terra de cautxo, que seran uns 160 metres quadrats. Aquesta és la segona vegada que la nostra escola guanya una de les propostes dels pressupostos. I com a mostra de la cura que tenim al nostre poble per les mascotes, una altra proposta guanyadora ha sigut la millora d'il·luminació del parc caní i la construcció d'una marquesina tant per a dies de pluja com per a dies de calor. Una altra de les propostes que ha sortit guanyadora ha sigut canviar les portes del consultori mèdic per unes de noves, modernes, automàtiques i practicables per tal que les persones amb dificultats de mobilitat tinguin la facilitat de poder entrar. I finalment, la instal·lació de senyals de senyalització per tal de reduir la velocitat per tot el casc urbà. Per tant, 4 propostes guanyadores, 4 grups de persones que han pogut veure satisfetes les seues expectatives. Per tant, esperem que l'any que ve hi hagi més participació i puguem anar millorant entre tots el nostre municipi.